El Terrassa Futbol Club vol mantenir la dinàmica positiva de les dues últimes jornades i sumar diumenge la tercera victòria consecutiva, que podria col·locar en zona de play-off descens en funció de la resta de resultats de la jornada. Dos punts separen els de David Pirri de la quarta posició, que ocupa la Pobla de Mafumet. Els agarencs tindran una autèntica prova de foc contra el Prat, un dels equips més en forma de la Lliga. El tècnic del Terrassa, però, confia en el bon moment de l'equip. Nosotros estamos bien, estamos en una buena dinámica y seguimos y creemos en mantenerla. Intentaremos poner las cosas difíciles en nuestro campo, hacer nuestro juego y evitar que hagan ellos las cosas buenas que tienen. Ellos vienen con una dinámica muy, muy, muy positiva, pero bueno, el margen de error es menor si se quieren meter ahí arriba. Entonces, pues deberán de arriesgar y deberán de intentar de salir a ganarnos. Des de l'arribada de Manolo Márquez, els Pota Blava només coneixen la victòria. 15 punts en 5 jornades, que els han permès sortir de la zona perillosa i pujar fins a la vuitena posició. El passat diumenge es van imposar per 3-0 al Vilassar de Mar. David Pirri parla d'un rival molt complet. Tiene un equipo muy experimentado, en todas sus líneas tiene muy buenos jugadores, individualmente te puede ganar cualquiera de ellos el partido. Es un equipo rocoso, defensivamente muy bien armado y en cuanto a la estrategia, pues tiene un gran repertorio de estrategia. Por lo tanto, es un equipo difícil en el que los 90 minutos no lo van a poner difícil. Serà un partit molt especial per al capità Jaime, que es retrobarà amb el seu ex-equip. El tècnic del Terrassa només tindrà la baixa de Pere Sagarra per sanció. Gonzalo Romero Freixa serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. El club agarenc vol que sigui un partit especial i la recaptació de les entrades anirà destinada a Creu Roja. El preu és de 5 euros. Els socis i els menors de 12 anys no paguen, però poden adquirir el seu tiquet en solidaritat amb aquesta jornada benèfica.